Viladecans té un compromís molt clar per a la reducció d'emissions. Avui en dia les estratègies no són estratègies locals, les estratègies de les ciutats són estratègies globals. Moltes ciutats del món tenim en aquest moment aquest compromís amb els objectius de desenvolupament sostenible en cercar una agenda per l'any 2030 que suposi veritablement una reducció de les emissions, una millor qualitat de vida, una lluita també en contra de la crisi climàtica. I això suposa que no només és una acció dels governs, sinó que tot el que té a veure amb el clima, amb l'energia, l'actitud dels ciutadans i de les ciutadanes és molt important. Per això, una de les eines que tenim per enraonar amb els ciutadans i ciutadanes de Viladecans és la taula del clima, que és l'instrument que ens permet parlar amb la gent, que ens permet també posar a l'abast els objectius que tenim i posar-se d'acord i fer consens a l'entorn d'aquest tema tan important. Hi ha un tema que ens uneix i que fa que sigui necessària la declaració d'emergència climàtica, que és l'increment de la temperatura a nivell mundial. I això requereix d'actuacions municipals, però també de conscienciació ciutadana amb la lluita contra el canvi climàtic. Significa clarament que tots i totes hem de treballar en aquesta direcció perquè no tenim planeta de relleu. I aquí està en joc totes les espècies, inclosa la humana, i la vida i el futur del planeta. Formo part de la taula pel Pacte pel Clima perquè la situació comença a ser urgent, l'emergència climàtica està aquí i la situació de Viladecans, tal com estem ubicats geogràficament, si no solucionem el problema, podríem tenir situacions molt greus de salut, del medi ambient, tot anirà molt malament. Del meu punt de vista, el tema de l'emergència climàtica és important, és urgent i requereix la implicació de tots els ciutadans de Viladecans, i no només de Viladecans, del món sencer. He format part d'aquest projecte perquè ha sigut una oportunitat que ha permès als joves, que som les futures generacions del municipi de Viladecans, de portar el nostre granet de sorra per frenar aquesta situació del canvi climàtic que estem vivint avui en dia. La sembla una bona eina, una oportunitat pels joves de parlar o de treballar i poder fer alguna cosa sobre l'emergència climàtica en la que ens trobem.